Doncs comencem. Gràcies per venir. Gràcies. Miriam, per estar aquí i ajudar-nos a començar el cicle Empoderem-nos. Comencem amb aquesta xerrada titulada La gestió de l'aigua a Catalunya i la remunicipalització, en col·laboració amb Aigües Vida. El cicle Empoderem-nos el que vol és posar a debat certes problemàtiques de caràcter municipal a través de xerrades i tallers o tot el que pugui ser susceptible a portar temes municipals, com per exemple avui la gestió de l'aigua i la remunicipalització, que aquest és el tema que potser lliga més amb el municipi, o altres temes que ja anirem treballant a partir de setembre, com el top manta, la gestió de residus, els drets laborals a l'hostaleria, etcètera, etcètera. Ja anirem posant títols i dates a les següents xerrades. Res, jo no diré res més, ja si després la Míriam us... Miriam Planes, Aigües Vida, us parlarà del tema, després una mitjoneta, després hi haurà una ronda de preguntes, si en teniu, una mica de debat. He comentat que si us podeu esplaiar i insultar si voleu, talla, no faci falta. I res més, gràcies. Sí. Bé, jo presentant, jo vinc de la plataforma Aigües Vida. La plataforma Aigües Vida està formada per entitats veïnals, sindicals, ecologistes i fins i tot de cooperació. És una plataforma que va néixer arrel de l'Expo de Saragossa, on es van trobar diverses plataformes que treballaven el tema de l'aigua i va començar a confluir principalment les lluites per visibilitzar els models de gestió d'una banda i d'altra banda els ecologistes que treballaven més els temes ambientals. I a partir d'aquí neix la plataforma Aigües Vida amb voluntat una mica d'agrupar totes les lluites per l'aigua del territori i donar-hi veu i començar a posar una miqueta de llum en aquest tema que durant molts anys ha sigut molt opac i podríem dir que no gaire d'ordinari. Llavors, per començar, jo us he portat un gràfic que situa la Catalunya al costat del món. I confrontem una miqueta quins són els models de gestió que tenim al món i entre públic i privat. Llavors veiem que a escala mundial, no? Si comparem la quantitat de models de gestió públic i models de gestió privat, ens trobem que hi ha un 90% de gestió pública enfront d'un 10% privada. Si anem a veure què passa a Europa veiem com la gestió privada va augmentar i ens trobem un 20-30% de gestió privada i un 80% de gestió pública. A Espanya aquest número encara de gestió privada encara augmenta més, ja ens trobem en un 50-50, i a Catalunya succeeix una cosa molt curiosa, que és que tenim més d'un 80% de gestió privada enfront d'un menys d'un 20% de gestió pública. Llavors, això és una miqueta per situar, perquè nosaltres partim de la base que aquí la gestió sempre ha estat privada, però quan obrim el punt de vista i mirem el món, veiem que en realitat és una anomalia, que és una cosa que no succeeix a tots els països del món i que no sabem què és, pot ser un model neoliberal o... no ho sé. Llavors, el que jo us presentaré, la xerrada l'he estructurat en tres parts, més o menys. La primera és una mica a veure el panorama mundial i d'on neix aquest model neoliberal i de privatització de l'aigua i a què respon, per entendre una miqueta, per entendre també els arguments que hi ha al darrere i poder veure com estan desmuntant la democràcia des d'allà. La segona part es centra en la situació a Catalunya, que és el que va estar treballant Aigües Vida els últims anys, i per últim, no, per acabar amb una miqueta d'alegria, d'esperança, que és el que des d'Aigües Vida proposem i que és el que està passant arreu del territori durant aquests últims anys. Llavors, per començar, ens anem als anys 80,
on es trobàvem dintre d'una... No anar fins a principis del segle XX, que també podríem veure com van néixer les empreses privades de Catalunya, però ens situem als anys 80, on hi ha una crisi mundial de l'aigua que encara dura a dia d'avui, i ens trobem amb 1.000 milions de persones que no tenen accés a un servei d'abastament d'aigua, és a dir, no tenen aigua en bassetes a casa seva, i més de 2.600 milions que no disposen de sanejament adequat. Aquestes xifres s'han anat reduint avui en dia, però de forma molt petita, però és en aquest context que comencen a veure les empreses i alguns models, si vols passar. Bé, això és el Banc Mundial d'accés a l'aigua potable. També és interessant veure quines zones són les més afectades per aquesta crisi mundial de l'aigua, perquè després veurem on actuen les empreses i si actuen per millorar aquest accés o actuen per uns altres interessos. No? Però veiem que la zona de l'Àfrica subsahariana és la més afectada i també el sud-est asiàtic. I Amèrica Llatina també, però amb menor mesura. En el mapa de sanejament ens trobem exactament la mateixa situació. I què passa? Davant d'aquesta situació comencen llavors algunes mesures, no? Davant d'aquesta crisi mundial de l'aigua neix l'escola de Chicago, que coneixereu bé, liderada per Ronald Reagan i Margaret Thatcher, que comencen a proposar unes noves polítiques neoliberals per poder adreçar, ells diuen, entre d'altres, aquesta crisi mundial de l'aigua. Llavors així, presentant l'Estat com un ens incapaç de solucionar aquest problema, que no té dinamisme, que no té capacitat d'inversió, i llavors, d'altra banda, ens presenten un model privat que té capacitat de dinamisme, capacitat d'inversió, que pot solucionar aquests problemes, no? Que serà la gran solució. Això és un model que neix en aquests anys i que encara dura avui en dia de forma encara més profunda i molt més impregnat cada cop més a casa nostra. No? Va començar des d'aquesta escola de Chicago i va anar calant poc a poc fins a arribar al vocabulari i a tot arreu. Només a tall d'exemple, per veure una miqueta què deien sobre l'aigua dels documents que aquests van promoure al Consell de Washington, tenim algunes frases com que els recursos hídrics han d'assignar-se seguint els principis de mercat, que els serveis d'aigua han de ser considerats un bé econòmic en front d'un bé comú quan havien estat o un servei públic, com haurien de ser considerats, que els usuaris d'aquests serveis passen a ser consumidors o clients i que tenen dret als mateixos com a clients. És una òptica diferent a la que hauria de ser si estiguéssim parlant d'un bé comú o d'un servei públic. I per últim, que els serveis d'aigua i sanejament han de ser subministrats per operadors privats, que sempre seran més eficients que els operadors públics, i com menor sigui la revolució, millor serà l'operador privat. Això des dels anys 80, però és de rabiosa actualitat perquè cada cop ho estem veient més. Aquí tenim un quadre on es donen els condicionaments que es van donar als anys 80 per als plans d'ajustament estructural, que són les polítiques que es van fer a Amèrica Llatina, molt semblants a les que estem patint avui al dia a Europa, amb plans d'ajustament estructural a Grècia, a Espanya, per a l'Índex. Però això ja es va donar als anys 80 a Amèrica Llatina i a Àfrica, i ja veiem com condicionaven aquests crèdits a la privatització de les xarxes, a vendre-les, etc. Què va passar? Si passem. També veiem algunes de les... Seguim amb algunes de les frases que il·lustren una miqueta totes aquestes polítiques i que encara segueixen avui en dia, no? Veiem, per exemple, a Gerard Payen, el president del COFET, que és la Federació d'Operadors Privats Mundials, que directament al Fòrum Mundial de Marsella de l'any 2012 deia: si no hi ha diners, no hi ha aigua. Clar, això xoca directament amb la idea que tenim de proveir un servei públic que necessita que es doni abastament a tothom, garantia d'abastament, que l'aigua la pugui tenir tothom. Aquí estem dient que si no hi ha diners no es donarà aigua, i aquest és el tipus de model que promouen aquests operadors privats. Amèrica Llatina també es va veure com aquests plans d'ajustament estructural que li han portat a privatització de moltes empreses finalment va ser comentat pel Banc Mundial cap a l'any 2000 que aquest model començava a fracassar.
I a conseqüència d'això, moltes d'aquestes multinacionals, Veolia principalment, es va retirar d'alguns països d'Amèrica Llatina perquè per incompliment de contracte, perquè no havien fet l'ampliació de la xarxa que s'esperava, perquè no havien complert els requisits que havien signat amb els contractes, i això va comportar que és, nosaltres anomenem el fracàs de les privatitzacions d'Amèrica Llatina, on es van cancel·lar dos terços dels contractes. Tot això, en aquest any 2000, els moviments socials comencen a veure com aquest model neoliberal no està portant tot allò que s'havia promès, aquest dinamisme, aquesta capacitat d'inversió, solucionar la crisi mundial de l'aigua, i això obliga a començar a parlar de l'aigua com un dret humà, enfront del clientelisme, d'aquestes polítiques neoliberals. Es comença a promoure des dels moviments socials, reconèixer l'aigua com a dret humà, i finalment, el 2010, s'aprova per les Nacions Unides que l'aigua és un dret humà, i comença a canviar aquesta òptica, i que ha de ser garantit per tothom, independentment de qui pugui pagar o no pugui pagar. Tot i així, veiem com el 2011, després que Itàlia votés el referèndum a favor de l'aigua pública, amb més d'un 80%, més d'un 70% de participació i amb un resultat positiu, des de la Comissió Europea s'envia una carta al primer ministre dient molt bé que voteu, però tot i així nosaltres volem que l'aigua sigui privada, que tenim un dèficit, heu de reduir el mateix discurs. I això, i aquesta situació s'està repetint a Grècia, on directament els moviments socials ja no senten que des del país es tingui la sobirania per decidir quin model es vol, perquè s'està imposant des de fora. Que és el mateix, no? Repeteix l'escenari d'Amèrica Llatina dels anys 80, no aprenem res. I aquí una diapositiva per veure qui són aquestes empreses privades, principalment europees. També s'ha de saber que Europa és la cuna, no?, d'aquestes empreses privades d'aigua, amb Veolia, sobretot França, Suez, que aquí és Agbar, i també Aqualia, Espanya, i Acciona. Però les dues principals són Veolia i Suez. Passem. Aquí us he posat un document que explica una miqueta quines són les seves motivacions. Passem veient quin és el model que ells persegueixen i què és el que els interessa. Llavors, es presenten les alternatives de finançament per una empresa d'aigües privada. Passem. Veiem que en qui es busquen, evidentment, perquè són una empresa privada, és rendibilitat i seguretat. En cap cas, promoure l'accés a l'aigua ni solucionar un problema de la societat. I per fer-ho, ells defineixen tres models que tenim a continuació, que expliquen quines són les millors solucions per ells. Llavors, diuen, si hi ha possibilitat de repercutir el cost sobre l'usuari, és a dir, que els habitants poden pagar per aquesta aigua, llavors el millor són col·laboracions públic-privades perquè tindrem el retorn d'aquesta inversió que fem. Si hi ha possibilitat de repercutir els costos, però és inviable socioeconòmicament, és a dir, que tindrem protestes, que tindrem rebotes, que la gent no voldrà pagar, aleshores millor que s'obri el sector públic perquè nosaltres no podrem recuperar els costos. I si no hi ha possibilitat de repercutir el cost a l'usuari, és a dir, que no podran pagar, doncs directament no hi entrem. Llavors tornem a veure aquest mapa que veiem al principi d'on estava més afectat, o sigui, on era més greu la crisi mundial de l'aigua, que havíem vist que era l'Àfrica subsahariana i el sud-est asiàtic, i veiem que on van anar les multinacionals a invertir principalment va ser l'Amèrica Llatina. Per què? Perquè allà era on hi havia possibilitat de tornar els costos que ells invertien en les inversions. Llavors, això és una miqueta com es promou aquesta privatització i d'on ve tot aquest discurs que Catalunya està molt impregnat d'eficàcia, de l'eficiència, com l'operador privat ens prové d'aquesta inversió que tant necessitem i que nosaltres no podem proveir d'una altra forma. I el resultat que tenim a Catalunya és que l'aigua lliure del partit va ser una participació nul·la en les polítiques d'aigua a casa nostra. Què trobàvem? Que el 2011 es va fer un congrés de l'aigua, bueno, una trobada per decidir les polítiques de l'aigua, no? Conozca la nova política de l'aigua i les infraestructures previstes. Entrada, 1.200 euros per persona.
qui ho paga això? Aigua i Tinent ho paga això per entrar. I llavors el 2011 ens trobem un primer congrés d'aigua organitzat per una associació que es diu Amigos de Amics de l'Aigua, Catalunya, i ens trobem 72 ponents on hi ha un representant de la societat civil. Això és el panorama que tenim a Catalunya l'any 2011, de com es decideixen les polítiques de l'aigua a casa nostra i quin tipus de participació hi ha des de la societat. Està clar que aquí trobem qui participa, que són les empreses privades i alguna empresa pública que tenim allà a Catalunya bastant residual. En tot aquest context, comencem a investigar, perquè no hi ha dades, de quin és el model de gestió que tenim a casa nostra. Sabem que quasi tot arreu tenim el parc, però fins on arriba això? Les concessions, quan s'acaben? Què està passant? No hi ha cap mapa de l'Agència Catalana de l'Aigua que ens expliqui què succeeix. Llavors, des d'Aigua és Vida, es decideix enviar una carta a tots els ajuntaments de Catalunya demanant quin és el tipus de gestió que tenen, quants talls d'aigua s'estan efectuant a casa, al seu municipi, perquè a partir de l'any 2013 comencen a créixer, el 2011 comencen a créixer molt els talls d'aigua a Catalunya i ningú arreu de la crisi, i ningú està controlant això, ningú sap què està passant i s'està tallant l'aigua a famílies que no poden pagar. Aleshores preguntem tipus de gestió, quan s'acaben les concessions i quants talls d'aigua s'estan efectuant. I el resultat són els mapes que teniu a la web d'Aigües Vida, que vam fer els mapes de l'aigua a Catalunya, i ho podeu jugar una miqueta i veure les dades de cada municipi. Llavors us explicaré així grans trets el que trobem. Al mapa de la dreta trobem en blau els municipis que tenen gestió pública i en vermell els municipis que tenen gestió privada. Si mirem aquest mapa, doncs tot sembla que potser tenim fins i tot més gestió pública, no? Ja va estar en blau. Però quan és taronja i vermella, que és mixta i privada. Per nosaltres és bastant similar. En canvi, si mirem aquest mapa, que és per habitant, veiem com el blau desapareix, perquè els municipis que tenen molts pocs habitants és on hi ha gestió pública, perquè són els que no tenen capacitat de retorn de les inversions, i per tant això, que sigui públic, no passa res. En canvi, on hi ha més habitants amb més capacitat de retorn, és a dir, Barcelona, àrea metropolitana, grans ciutats, és on trobem tota la gestió privada. I d'aquí surten les dades d'Aigües Vida que diuen que més un 84% de la gestió privada, de la gestió de Catalunya, és privada. És a dir, 84% de la població és abastit per un operador privat. Front d'un 17% que és gestió pública. I d'aquest 84%, això és una segona diapositiva, llavors vam fer un altre mapa que explica que il·lustrava quines eren les empreses que tenien aquestes concessions. Anem a veure quines són, a posar-li nom, i el que ens vam trobar va ser el mapa de l'esquerra, doncs per noms, cada empresa en blau les públiques i en colors les mixtes o privades. També sembla que hi ha molta diferència de colors i moltes empreses diferents, però quan ho fem per corporacions i ajuntem totes les empreses que són de grup en part i totes les que són de qualia, ens trobem el mapa d'altre mapa que és tot vermell. I tenim més d'un 70% de l'aigua a Catalunya que és gestionada per un grup en part. Per tant, on està la competència d'aquest model neoliberal que amb la competència farà que tot es solucioni? En el cas de l'aigua, sentim molt a parlar de l'oligopoli elèctric i d'aquestes 6 empreses que controlen tot, però és que en el cas de l'aigua directament és un monopoli Catalunya que ho està gestionant. I és un mercat captiu on tothom ha de pagar l'aigua, perquè si no, no podem viure més de 3 dies sense aigua. I llavors tenim l'últim mapa, que és el resultat de la pregunta de quants talls d'aigua es fan al municipi. I el que ens trobem és que tots els que estan en transparent no ens van contestar, tots els que estan en risc ens van dir que no tenien dades. Molts d'ells ens van dir que li preguntéssim a l'empresa, perquè els ajuntaments no sabien a quanta gent se li estava tallant l'aigua a casa seva. Llavors això què denota? Denota una manca de control sobre aquest servei, que és un servei públic que havia de controlar l'ajuntament, però que la realitat és que ara mateix no ho està parlant de talls tècnics o de talls econòmics. Talls per a motius econòmics. Nosaltres vam fer, vam entrar aquesta, després de que vosaltres enviéssim la carta i no els supos pogués des de l'Ajuntament, vam posar en contacte amb nosaltres i vam entrar de nou la carta, ho vam preguntar en ple, i bueno,
voluntat d'ells, exactament. Exacte. Llavors, això per nosaltres denota una mica quin és el control que fan els ajuntaments d'aquest servei públic i responsabilitat i titularitat de l'Ajuntament, però que es deixa a gestió una empresa privada perquè, bueno, per diferents motius, perquè és més fàcil, perquè dona menys mal de cap, perquè ho han fet sempre, perquè no en sabem, perquè a ningú li interessa. Ha sigut molt difícil, no?, posar el debat de l'aigua sobre la taula mentre no hi havia problemes. Ha sigut a partir dels talls d'aigua, a partir que han començat a haver afectats, a partir que han començat a haver problemes, que ha començat a aparèixer el debat de què és el que està passant amb l'aigua. Abans ningú no s'interessava. Però creiem, nosaltres, bueno, el que ens diuen la gent que té experiència, no?, que té molts anys, és que estem com en un moment de segona revolució democràtica. Quan va començar la democràcia, el que els alcaldes al principi es preocupaven, la qüestió de l'autista, ja també és una mica d'esperança, és per tenir els carrers asfaltats, perquè la gent pogués arribar a la feina sense problemes, i tot el que passava al de sota, doncs era igual. Però que ara tenim l'oportunitat, i potser és el moment de començar a veure més enllà i a pensar com s'està fent i què és el que està succeint, no? I això ens diu com la segona revolució democràtica, aviam si comencem a parlar-hi. Després tenim dos casos bastant interessants a Catalunya de privatitzacions, una a l'àrea metropolitana i l'altra és el cas d'Aigües Ter Llobregat, que també vosaltres aquí arribem a l'aigua d'Aigües Ter Llobregat, que Aigües Ter Llobregat ha sigut la privatització més gran que s'ha fet a Catalunya, que no ha passat per cap procés democràtic, cap partit la tenia incorporada en el seu programa electoral quan ens van votar, i van decidir que quan va arribar a Convergència el 2011 amb aquesta gran llei òmnibus hi havia un apartat on deia que s'obria la porta a privatitzar aquesta empresa pública que havia guanyat premis a millor empresa pública, a segona millor empresa pública del món, dos anys abans de privatitzar-se, que funcionava bé, que va començar a tenir un deute a partir de la sequera del 2008 i que no es va voler aprovar el pla financer que podria haver permès no privatitzar-la i que no acumulés aquest deute per la construcció de les saladores i les estructures necessàries. Què va succeir? Es va decidir privatitzar-la per aconseguir diners líquids. Aquest és un altre dels temes que anunciem des d'Aigües Vida, utilitzar l'aigua com a font de finançament, amb els ajuntaments, com el que ha fet la Generalitat, amb Aigües Ter Llobregat. L'aigua ha de ser un servei públic per la ciutadania i, bueno, ens hem de plantejar si ha de servir per finançar els ajuntaments, els clubs esportius, les obres d'art de Girona, o ha de servir per una altra cosa. Aleshores, el que es va fer amb Aigües Ter Llobregat va ser privatitzar-la per cobrar el cànon i poder reduir el dèficit de la Generalitat. Nosaltres vam també enviar mocions fa uns anys, es van aprovar mocions a 35 municipis, però tot i així no va servir de res. I el que va passar és que van optar dues empreses d'aquest concurs, es va adjudicar Acciona, entre d'altres perquè si s'hagués adjudicat el bar hagués controlat tot el cicle integral de l'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, aquest monopoli encara hagués sigut més gran. Es va adjudicar Acciona, però el bar va córrer i vam arribar a una situació molt curiosa on un organisme de la Generalitat va dir que aquesta concessió no era vàlida i la Generalitat mateixa va posar una Tribunal Superior de Justícia per anul·lar aquest recurs. El Tribunal Superior de Justícia va seguir ratificant que aquesta concessió no s'havia de fer i ara mateix ens trobem amb una empresa que està operant en fals perquè s'ha el Tribunal Suprem espanyol i s'està esperant quina és la seva resolució. Ara mateix al Parlament hi ha una comissió per investigar i crear una llei per recuperar ATL. Bueno, veurem si al final s'acaba o no. I segueix aquesta guerra, no?, entre aquestes dues empreses, el Bar i Acciona, on tenim un altre cas, si passem. Aquest és el comunicat que vam fer dient que el govern de Catalunya es denunciava ell mateix per anul·lar aquesta concessió i va haver una guerra interna entre la Convergència. I mentrestant el que ens trobem és que Acciona segueix guanyant beneficis. Amb el deute se'l va quedar la Generalitat, Acciona segueix guanyant beneficis i tenim una empresa que està operant en fals i que està anul·lada.
nosaltres demanem que la Generalitat recuperi aquesta, aquesta empresa pública que funcionava, que era rentable, i que pugui les tarifes, perquè el que van fer va ser pujar les tarifes per poder privatitzar-la. En lloc de pujar-les per reduir el dèficit, l'últim consell que es va fer abans de la privatització es van pujar les tarifes per poder fer una sabaixada a l'empresa privada i fomentar-la. Llavors, l'altre cas que tenim a Catalunya, on també s'ha anul·lat una concessió que es va fer, és el cas de la Mixta, l'àrea metropolitana de Barcelona. Aquest a Sitges no es competeix, però bueno, és important saber que les dues de les empreses més grans a Catalunya estan ara mateix comparant amb fals i sense regular. Espera, torna a veure. Aquesta vinyeta és la revista Cucut de principis del segle XX, on ja es veia, no?, com es feia gràcia, no?, com Aigües de Barcelona veia l'aigua i veiem com surten diners de l'aixeta. I la de l'esquerra és un informe de responsabilitat corporativa de la mateixa empresa l'any 2009, on directament el que surt de l'aixeta és un codi de barres. Se'm dona una mica d'idea, no?, de com es concep l'aigua i seguim mirant com concebem l'aigua des d'aquestes empreses. Llavors l'any 2010 ens trobem a Barcelona en què un jutge demana el contracte al PAC i el PAC no el presenta. I llavors el jutge diu que, bueno, pues que l'aigua a Barcelona no té contracte. I així és com es descobreix que s'ha estat operant durant molts anys sense tenir un contracte signat i vàlid. A partir d'aquí és quan es decideix regular aquesta situació i constituir l'empresa Mixta, que està aquí. I es comença a veure, no?, com aquesta situació no és només de Barcelona, sinó que també es dona en altres poblacions. Per exemple, a Badalona tenim un contracte des del 1926 sense una durada determinada. Això directament és il·legal. No hi pot haver un contracte sense una durada determinada. Com has de fer llavors de regulador d'aquesta empresa que t'està operant si no tens un contracte que et digui quin és el rendiment que has d'arribar, fins quan dura, quines són les inversions que has de fer? I això es repeteix en molts dels municipis. Aleshores, el que es decideix fer des de l'àrea metropolitana de Barcelona és constituir una empresa mixta sense un concurs públic, no com aquella que sí que es va fer un concurs públic. En aquest cas es decideix que l'únic que pot fer és Agbar, perquè és qui ho ha estat fent, es dona a dit. Des d'Aigües Vida ho denunciem a la votació del ple de l'AMB, però la creació de l'empresa mixta segueix endavant, fins avui en dia que s'està operant a Barcelona. I és el març d'aquest any, de 2016, quan no entraré potser els detalls de com es va fer la repartició, perquè és una empresa mixta, una part la va portar l'àrea metropolitana, una altra part la va portar Agbar. La valoració d'actius que es va fer no va ser gens clara. De fet, el jutge, en la sentència que ha fet ara el març del 2016, diu que no s'ha fet bé aquesta valoració d'actius, perquè el que es va dir és que tot el sanejament que està portant l'àrea metropolitana val 50 milions, enfront de tot el que porta Agbar, que val 286 milions. I això no hi ha informes que ho suportin. I això és el que decideix quants diners s'estan posant en aquesta empresa mixta i com es constitueix. I qui té menys accionària. Des d'Aigües Vida el que fem és també començar a treballar què és el que s'està pagant a l'aigua a Barcelona, perquè no tenim contracte i estem pagant uns preus molt alts. Llavors traiem una infografia explicant una miqueta a la segona diapositiva què és, quins són els costos que estan associats a l'aigua i els que nosaltres considerem que estan associats al servei d'aigua i els que nosaltres considerem que no ho estan. No? Com ara paguem un 2% per accedir al coneixement d'aquesta empresa d'Agbar, un coneixement que ha acumulat perquè ha estat 100 anys operant a Barcelona amb els diners que hem estat pagant de tots els rebuts. I ara hem de pagar un 2% per accedir al seu coneixement perquè és molt millor que tota la resta, no? Bé, entre d'altres. Però sí que és un exercici interessant de fer a nivell municipal, de veure, és un dels primers exercicis que recomanem, de veure què hi ha darrere d'aquestes tarifes, perquè a Barcelona durant molts anys s'han estat aprovant sense veure què hi havia darrere. De crèdits, interessos i beneficis, accions,
Bueno, és que el que... Com funcionen aquestes empreses són com a creditores. Llavors el que fan molts cops és adelantar els diners a, del cànon sense imputar-los a la carta de la tarifa, i el que fem després és haver de pagar crèdits i interessos als ajuntaments i al rebut de tots aquests diners que han avançat. De fet, directament a la mixta de Barcelona, la Caixa és una de les parts. Des d'Aigües Vida fem una querella, presentem una querella per aquesta constitució de l'empresa mixta, que és desestimada, però Acciona i altres empreses privades també presenten contenciosos administratius denunciant que aquest concurs no s'ha fet bé, i llavors ara, aquest any, el març del 2015, el Tribunal Superior de Justícia en aquesta concessió d'aigua de l'àrea metropolitana, dient que és un concurs que no s'ha avaluat totes les opcions que es podien haver, que s'ha adjudicat directament en part i que això no ha sigut el procediment. Llavors, a partir d'aquí, doncs el que ens trobem són dues empreses a l'àrea metropolitana de Barcelona operant en fals i esperant a la ratificació del Tribunal Suprem de l'Espanya. Coses curioses. Bueno, el grup Agbar era el principal donant de Convergència fins l'any 2013, en què es va adjudicar ATL a Acció. Però fins a llavors el PACBAR havia sigut el principal donant de Convergència. Hem trobat, doncs, un dels meus casos de portes giratòries, no? De càrrecs d'àrea metropolitana que passen a treballar al PAR, gent de Convergència, consultor, que a través de consultores són contractades per una empresa o una altra, hi ha molts exemples de tot això. I en paral·lel, aquesta empresa principal al PAR fan formacions per alcaldes, formacions pel Consell Superior del Poder Judicial, en matèria d'aigües. Llavors, ells són, i també formacions a les universitats. L'únic màster d'aigua que es dona a la UPC el fa part. Aleshores, ens trobem amb un monopoli no només de la gestió de l'aigua, sinó també de la formació. Com aquests jutges que han de decidir el Tribunal Suprem de Justícia els està formant la mateixa empresa. Per tant, bueno, no sé, situacions bastant curioses que a nosaltres ens donen què pensar i queden molts casos. Aleshores, davant de tot això, la proposta d'Aigües Vida és, evidentment, una gestió pública, però no només una gestió pública, perquè tenim molts casos de gestió pública que després fan fallida, que no ens comencen o també hi ha corrupció. El que nosaltres proposem és una gestió pública amb control ciutadà, o una gestió pública que sigui democràtica, perquè cap procés de privatització ha passat una consulta o un procés democràtic. De fet, a Itàlia i a Grècia s'ha votat en contra de les privatitzacions, aquí encara no ho hem fet, però de moment a les privatitzacions no passen els processos democràtics. Llavors, el que ens agradaria és que sigui una gestió pública però amb participació de la ciutadania, i per tal de poder controlar la gestió de l'aigua, i com tornant una miqueta a la idea de l'aigua com a bé comú, on és que és propietat de tots i per tant ha de ser gestionada per tots, perquè al final no podem viure sense aigua més de 3 dies i, bueno, veurem a on arribarem, però també Catalunya, que és una terra on és fàcil que tinguem sequeres, que cada 10 anys es donen aquestes situacions, és important que comencem a prendre consciència. Llavors, el 8 de setembre del 2015 es va aprovar, vam promoure a nivell europeu, conjuntament amb el Moviment Europeu de l'Aigua, una iniciativa ciutadana europea que reconeixia el dret humà a l'aigua a nivell europeu i que està pendent de ser legislada per la Comissió Europea, però que ja va ser aprovada. Després també l'any passat, el 2015, es va aprovar la iniciativa legislativa popular en contra dels desnonaments i la pobresa energètica, que es va traduir en la llei 24/2015 i que ha aconseguit tallar els talls de subministrament d'aigua a casa nostra. Però ha sigut a partir de la ciutadania i de la proposta de la ciutadania, que ara mateix sí que podem dir que no hi ha talls d'aigua a casa nostra i que fins i tot s'està donant aigua a llars que estan ocupades, i tot això s'està aconseguint, però no s'està aconseguint perquè hi hagi una llei de Generalitat ni a la Europa ni de res, sinó perquè hi ha tots uns col·lectius, en aquest cas l'Aliança contra la Pobresa Energètica, de la que Aigües Vida en formem part, que han estat batallant
i treballant amb això amb tots els ajuntaments i la Generalitat i les empreses per aconseguir-ho. I sobretot també que siguin les empreses, mentre tinguem aquest model, que esperem que no duri per sempre, que siguin les empreses amb els seus beneficis qui es facin càrrec de les factures de la gent que no pot pagar. Perquè el que no pot ser és que estiguem pagant la factura i l'Ajuntament, d'altra banda, estigui pagant les factures, no? Que estiguem pagant les factures doblement i mentrestant aquestes empreses s'estan aportant beneficis. La municipalització, com va arribar a casa nostra, va arribar amb el municipi de Figaró, va començar. Aquí tenim el grup de defensa del Ter, que els dona un premi, perquè van ser el primer municipi de Catalunya a municipalitzar, però això ha anat expandint-se pel territori i ara ja tenim més casos, després va venir Arenys, que la porta uns anys treballant, després altres municipis de Lleida, fins que aquest 2016 podem dir que tenim 12 municipis a Catalunya que ja han remunicipalitzat. I que això, aquest debat ha començat a sortir a la llum pública i ha començat a interessar la ciutadania, que és això de la municipalització, que no només que ha començat a arribar a casa nostra i que sembla que és bastant. Quins més casos? Teniu algun càlcul de la diferència entre el que podria costar la gestió que estàs exposant ara a una gestió municipalitzada? No dic de cada població, evidentment, però he fet algun tipus de càlcul que li costaria tenir un servei 100% municipalitzat? Clar, això no es pot fer a nivell general perquè depèn de cada municipi, però per exemple a Barcelona, amb el rebut de l'aigua, a l'infografia que hem ensenyat, on dèiem que un 56% dels costos no estan associats a la factura de l'aigua, doncs el servei de l'aigua directament aquest 56% fora. Evidentment després no és així, perquè, però sí que sabem que hi ha un marge bastant. De fet, hi ha casos com París, que després apareix a la presentació, on en el primer any van reduir un 8% les tarifes, en un any més. Torna enrere. Ara mateix, un dels casos que per nosaltres és molt important i s'està donant a casa nostra és Terrassa. Terrassa, la concessió s'acaba aquest any, i porta anys, treballant des d'Aigües Vida amb la taula de l'aigua de Terrassa, que és un moviment ciutadà que es va iniciar ja fa uns anys i que ha estat treballant per veure què estava passant a Terrassa, per apretar, per conèixer com era aquesta concessió, com era el contracte, quan s'acabava, treballant amb l'alcalde, apretant a l'Ajuntament perquè comencessin a preparar-se per ara, quan acabés la concessió, estar preparats per decidir sobre el servei. Perquè el primer que s'ha de fer és recuperar tota la informació de què està passant, que ara mateix està en mans d'aquestes empreses que ho gestionen i que els ajuntaments s'han desentès totalment i la ciutadania s'ha desentès totalment. Per tant, el primer pas és aconseguir que la ciutadania i l'ajuntament recuperin la informació sobre com funciona el servei d'aigua per la cima. Nosaltres hem posat l'exemple dels talls, però no només és això, hi ha moltes més. Les inversions, l'estat de les tuberies, les fugues, hi ha moltes coses. Aleshores, des de Terrassa s'ha anat fent un treball molt important, recollint firmes, informant a la ciutadania de què és el que està succeint, i ara sembla que l'alcalde ja comença a tenir clar que l'única opció, el que diu, és que l'única opció que veu és la gestió pública o la gestió directa des de l'Ajuntament, però perquè no ha estat capaç de... L'empresa no ha estat col·laborant durant tot aquest temps que ja han estat demanant informació. Perquè bueno, els ajuntaments que decideixen remunicipalitzar s'enfronten a una empresa gran, amb uns recursos per advocats que no són els de l'Ajuntament, no són els d'una diputació, dediquen molts diners, no? Els advocats. Llavors, bueno, quan un ajuntament decideix entrar en un procés així, ara mateix a Catalunya uns ajuntaments es troben desequilibri del poder. Llavors, també des d'Aigües Vida el que demanem és que la Generalitat posi recursos a través de l'APA, es va aprovar una moció al Parlament perquè l'Agència Catalana de l'Aigua doni recolzament jurídic, però nosaltres també voldríem tècnic als ajuntaments que volen municipalitzar. Des de la Diputació es poden fer auditories i es pot ajudar, però ara mateix sí que és cert que és una batalla. I bueno, Terrassa l'està fent, Terrassa seria com el nostre París de Barcelona, si la tens.
enmig de tot això, amb la sentència del Tribunal Superior de Justícia del març, des de Barcelona també es comença a plantejar la possibilitat de recuperar aquests serveis i a ratificar la sentència. I també des d'Aigües Vida demanem que es comenci a treballar per posar llum sobre tots aquests contractes que veiem, tota la situació a Barcelona i la repartició d'actius i tot això que ha estat opac, que no hi ha informació, començar a posar-hi llum, començar a treballar-hi i començar a veure també què està passant a l'àrea metropolitana amb l'aigua. Aquest any l'últim municipi a remunicipalitzar va ser Collbató i hi ha altres exemples, bueno, això és el paper de vida, però també fem com el seguiment d'aquests municipis van remunicipalitzant i podeu trobar a la web. I tenim més processos en marxa. La veritat és que ara mateix molts municipis comencen a preguntar-se què és el que està succeint perquè moltes concessions acaben i llavors tenim una plataforma a Torelló, plataformes a Girona, Sant Cugat del Vallès, Massanes, on les concessions acaben els propers anys, no? Els propers 3-4 anys, i hi ha plataformes ciutadanes que es comencen a plantejar què hem de fer, com hem de fer-ho, què està passant i quines possibilitats tenim sobretot. Aquí és l'exemple de París, on el mar va baixar el 15% les tarifes i van guanyar 25 milions. Tots aquests beneficis nosaltres pensem que han de revertir en el bon estat de les xarxes i en les infraestructures que siguin necessàries i no en pavellons o el que s'està fent, que és finançar els ajuntaments a través d'aquest cànon de l'aigua i dels beneficis. Bueno, per un moment a nivell mundial i veure que no és una tendència que només es doni a Barcelona, sinó a Catalunya, sinó que està acompanyada per altres ciutats del món, també evidentment per municipalitzar, Buenos Aires i molts altres exemples, i veure que sí que és possible. Que a casa nostra sembla impossible perquè portem molts anys amb les empreses que estan molt consolidades i que realment tenen tot el coneixement perquè els ajuntaments no li han anat demanant, però que és una cosa que és possible i que s'està donant i que hem de començar a empènyer entre totes per començar a caminar cap allà. Si més no, saber més què és el que està passant. I ja per últim, una mica el recurs que oferim des d'Aigües Vida, arrel dels processos que hem tingut fins ara, de les experiències, és aquest any amb 4 idees bàsiques de per començar. Que, per exemple, doncs, si us volguéssim posar, il·lustrar les 4 idees primeres, no?, de què hem de fer. I el primer seria demanar el contracte i informar tarifes per començar a veure quines són les condicions que tenim i si s'estan complint o no s'estan complint. A vegades els ajuntaments no us volen facilitar, però la llei de transparència que ens podem acollir perquè ens volen que sigui la possibilitació de les. Alguns contactes de gent, de com començar, com ja, que la reforma i les vida, etcètera, de amb qui ens podem recolzar per començar a fer aquest procés i per últim unes idees de com fer-ho, no? I és doncs, donar a conèixer. El que hem fet a Terrassa i molts altres municipis és donar a conèixer a tothom què és el que està succeint. Començar, per exemple, posant una infografia de les tarifes, què estem pagant amb la nostra revolta d'aigua. Quantes persones, perquè ara mateix no hi ha talls, però quantes persones no estan podent pagar el rebut? I qui està pagant aquest rebut? És que no ho sabem. I mira que nosaltres intentem saber, no ho sabem. Hi ha un fons on posa una part la Generalitat, on posa una part les empreses, on posa... Però quanta gent s'està acollint això? Quanta gent no pot pagar l'aigua? No. Això són coses que no les centres. Llavors, així com 4 idees per acabar, és que l'aigua és un bé comú i com que és de tots ha de ser gestionat per tots, que també és un monopoli natural i un mercat actiu, per tant, en aquest cas la competència no es dona, tothom l'ha de pagar i per tant és un negoci assegurat, per això que és deficitària i per tant només es privatitza allò que és rentable, això és el que hem estat veient en tots els casos. I per últim, doncs, la idea de la democràcia, no? Que cap privatització ha superat un procés democràtic ni aquí ni en altres països. Per tant, hem de treballar per enfortir la nostra democràcia i anar reclamant que la gestió de l'aigua també sigui una miqueta més democràtica a casa nostra, com els acords municipis.
Llavors ara, no sé si voleu que comentem alguna cosa en les profunditats, tenim preguntes... Sí, no, però... Gràcies un altre cop. I sí, obrim una mica del torn de paraula, si vulgui intervenir. Jo el primer que volia fer és felicitar-te, perquè bueno, he vingut aquí perquè el tema m'interessava, però t'haig de confessar que conec coses de relatives al riu Ebre, però la veritat és que, disculpa, però no ni coneixia l'existència de la vostra entitat. I em trec el barret perquè ha fet una exposició des del punt de vista tècnic, bueno, ja sí que hi havia col·legistes, entitats veïnals, i realment m'agradaria saber, no per tafaneria, sinó una mica quina és la teva formació i fins i tot el teu cognom, Míriam, però no ho dic perquè avui dia doncs, per mi, ostres, mira, aquesta persona ha fet aquest estudi, ha fet aquest treball, està... Vinga, va, i el preu del llibre, i el preu del llibre que tens, perquè... Sí, bueno, jo, el cognom està al cartell, Míriam Planes. Bueno, disculpa. I soc enginyera, i estic a Enginyeria Sense Fronteres. De fet, som una de les entitats que hem dit veïnals, sindicals, ecologistes i de cooperació internacional. Enginyeria Sense Fronteres som una de les entitats impulsores d'Aigües Vida, que estem a la plataforma i que venim una miqueta d'aquesta visió internacionalista, de cooperació i l'experiència d'altres països, no? Sí, enginyeres. Sí. Què val el llibre aquest que... 3 euros per recuperar els costos. 3 euros és no res. És un regal. És un... No, no, jo penso que val el seu pes amb or. Ara, vull dir comentar un parell de coses. Una és, heu parlat de municipalització i a vegades aquest tema és una mica complex perquè hi ha temes legals, contractuals i potser ja escapa a vegades a la municipal i es comarcal, vegueria, no ho sé, no? Perquè aquí, per exemple, com que ens van embolicar amb la portada de l'aigua d'Abrera, que deu ser això del Ter Llobregat, clar, dius, sí, i en origen era una companyia municipal o una competència municipal, però que cedeix una empresa, al final fa un delungat buix, que tu sí que has controlat, però els ciutadans ja ens hem perdut. Bueno, poca gent, o sigui, no està molt clar. Ni a nivell de... No, bueno, tot ha de... Potser s'han saltat les normes. Aquí Sitges és municipal. L'únic és que voldreu aigua de Tiella i Mifet. Ja. Perquè entenc que teniu alguns pous, però... No, res, salinitzats, aquí van fer el cafre i van salinitzar tot. Hi ha una part d'aigua s'ha fet Llobregat, però és la compra d'aigua. Quan no veig prou aigua, la compres a... Aquesta empresa, clar, no he explicat molt, potser a vegades jo... Saltem. L'empresa d'aigua s'ha fet Llobregat és una empresa d'aigües en alta, que vol dir la diferenciació d'aigua en alta i aigua en baixa. El mapa d'Aigües Vida, amb els colors, és tot aigua en baixa, que és la distribució de la ciutat, al municipi. En canvi, Aigües Ter Llobregat és com el Consorci d'Aigües de Tarragona, el CAT, són d'aigües en alta, que li diem, que és la que capta el riu, capta l'aigua del riu, la potabilitza i la porta fins als dipòsits, la transporta fins als municipis. En aquest cas, si pis van a dipòsit i l'agafen, són dos processos. Clar. Llavors l'aigua en baixa l'agafa, les empreses d'aigua en baixa l'agafen des del dipòsit i la distribueixen a les cases. En aquest cas, sobre. En aquest cas, sobre. Jo només volia fer dos comentaris més i punt, ja callaré. Però no penseu que... No, cap. Només que tenia dos punts més. Un és que al seu moment, jo és que sóc arxiver, i me'n vaig adonar de que el que passava molt sovint, una mica un tema que tu has apuntat una mica, no? Que és que els ajuntaments ja han perdut una mica el control perquè no tenen informació. Com han de recuperar un servei que han aconseguit una empresa si és que no tenen informació? És que no saben ja què ni com. Llavors, home, com a mínim, quan hi ha una concessió, hi hauria d'haver una norma, una clàusula que digués cada any, cada dos anys, ens heu de donar totes les dades de tot el servei, de tot el consum, i és igual que sigui cementiris, aigua, no sé quins altres hi podria haver, transport públic, però és que si no els ajuntaments estan... La fiscalització està pública en aquest cas. És que els ajuntaments, clar, si no diuen, bueno, volem recuperar, i bueno, però si no sabem res. I l'últim comentari, aquest es rifarà algú, o a tots, però aviam,
que sóc arxiver i sóc historiador, llavors tinc una visió de perspectiva històrica que no vol dir encertada, però m'ho miro les coses des de fora i et dic, bueno, aviam, amb el panorama que m'has dibuixat, les empreses privades fan, bueno, ja ho sabíem, no? Fan el que volen. I tu dius, ah, però tenim una victòria, que és que no es talla l'aigua ni l'electricitat. I jo et dic, mira, lamentablement, en realitat, això forma part del muntatge del gran capital. El gran capital només vol mà d'obra barata i pau i tranquil·litat perquè la gent pagui. Llavors vull dir, escolta, hi ha algú que hi hauria problemes? Bé, és igual, que vingui tanta gent com vulgui, que vinguin perquè treballin els hi pagarem molt poc i és així. D'alguna manera, el que els afecta a la companyia és que tu diguis això es municipalitza o que tu controlis el benefici que tenen, que molt sovint està, bueno, disparat. Però políticament no és cap victòria. O sigui, sí que és una cosa, aviam, que soluciona humanament a la gent, però tanto, això forma part del que ja li va bé al gran capital. Lamentablement és així. El que sí que potser no transmet el meu missatge, la idea és, la victòria en si no és aconseguir només que sí, perquè el primer pas és que n'hi hagi tants, que tothom tingui aigua, però per mi la victòria, o per nosaltres la victòria, és que ho hem aconseguit a través d'un procés democràtic, que s'ha aprovat, i per nosaltres aquesta és la lliçó, que aconseguim les coses quan es demana la ciutadania. Llavors és passet a passet, no?, entre totes, anar construint i anar retornant a les mans de la ciutadania això que s'ha anat deixant, o ens han pres o s'ha anat deixant. Però per mi, evidentment, no soluciona res, perquè ja ho deia, que ara mateix no hi ha tants, però no sabem qui està pagant aquestes factures ni quantes factures s'estan pagant. Per tant, això a nosaltres no ens acaba de convèncer, sinó que de fet és que és l'aigua l'única que s'està aturant els talls de l'electricitat i a vegades ens segueix anant. I per què? Perquè és competència municipal, perquè saben que aquestes concessions es poden acabar i que hi ha prou poder com per fer-ho des del nivell municipal. En canvi, en el cas del gas i l'electricitat, saben que no podem fer res de nivell municipal i per tant, bueno, fins que arribem a Espanya a fer alguna cosa, no. En aquest ple, perdoneu els que ens en aquest ple anem a votar el tema d'una pròrroga al contracte amb Endesa que votarem en compte a parlar i discutir encara tenen el vot en contra. Sí. Sí, és una cosa molt bàsica de la municipalització, però no sé, segons l'infraestructura el tema d'aigües és pública, no? Es fa una concessió que es fa amb una empresa, però avui ha dit que la persona vol municipalitzar la llum. I tu la llum, o sigui, la gent l'està generant una empresa privada, tu l'has de comprar la llum i la gestió és pública. Però aquesta empresa que ara la gestiona, no? La gent la gestiona, o no? Sí, no? Hi ha tres parts. Hi ha la generació, la distribució i la comercialització, en el cas de l'energia, que és diferent de l'aigua. Però llavors, sí. Si la ciutat de Barcelona vol, que sigui, vol tenir una gestió municipal, ha de comprar... O sigui, l'empresa privada pot ficar-li el propi vol de l'energia per obligar-te a que la gestió l'hagin de fer ells. Com ho fan? Clar, ells el que remunicipalitzen. Bueno, el servei públic oferirà serà la comercialització, només que és el mateix que fa Som Energia. Som Energia fa la part de generació i la part de comercialització. I la part de distribució segueix sent d'Endesa perquè, com deies, és la part d'Endesa a la xarxa i aquí, de moment, no hi hem arribat. Esperem que hi arribem. Un cas similar a Telefònica, que tothom paga Telefònica per la xarxa. Aquest preu està establert per llei o el que val... El preu de... Sí, jo ho sé, i està regulat perquè de fet també paguem uns deutes, vull dir, és una auditoria energètica, una auditoria de la factura elèctrica també. Però sí que hi ha el preu de distribució, el fixa Endesa, llavors el preu de comercialització, quan el mateix que està fent Som Energia. Que sí que hi ha una mica de marge aquí en el mateix mes. I crec que també volen generar, no ho vull llegir en detall, però també generar alguna energia. O sigui, he gravat les tres conferències i... Vale. Albert, jo volia
volia preguntar, o sigui, als ajuntaments que han recuperat la gestió de l'aigua, l'han remunicipalitzat, ells han afrontat aquesta remunicipalització sempre un cop quan les concessions acabaven? És a dir, quan tu encara tu vols políticament remunicipalitzar, si les concessions són, no sé de quina durada d'any són, no sé si també són allò 10, 20, 30 anys, ells sempre estem parlant de períodes en què s'acaba el contracte? No, sempre. Hi ha un cas a Lleida, que no sé si és el FES, no sé quin exactament. A Berlín, per exemple, van decidir no municipalitzar i no s'havia acabat el contracte. Simplement van fer números i van dir, ens surt a compte, paguem el que hem de pagar i recuperem el servei perquè ens sortirà a compte i recuperar, no sé quan, en pocs anys havíem recuperat la inversió. En el cas, hi ha un cas a Lleida, que no sé si el FES o ben bé quin, que el que van fer va ser no deixar que pugessin les tarifes. L'empresa privada volia pujar les tarifes, el municipi va dir no pugem tarifes perquè al final és el municipi que aprova la pujada de tarifes. I a base de dir no, la pujada de tarifes va marxar. Doncs això, ja no té un marxar. Van veure les tarifes. La meva pregunta és similar a mi, però amb l'aigua. O sigui, si l'abastiment de l'aigua de Sitges i voltants prové d'aigües de Llobregat i la gestió és d'una empresa privada, aleshores quin nivell de competències tindria l'Ajuntament si municipalitza el servei? Perquè també prové de l'abastiment de la gestió privada. En alta sí, però en baixa pot municipalitzar. I en aigües de Llobregat és baixa? Aigües de Llobregat és alta, Solera és baixa. A tu agafaries la gestió de Solera, diguéssim. Perquè l'aigües de Llobregat continuaràs d'anar allà. Perquè anem a Solera... La competència de l'alta és de la Generalitat i la competència de baixa és dels municipis. Un canvi general, la majoria. Llavors, des de Sitges es podria municipalitzar la baixa i apretar la Generalitat perquè era municipalitzada. Perquè no tot n'hi té. Una altra pregunta de les experiències que teniu a nivell municipal de fer municipalitzacions. Són totes a través d'un plan municipal? Hi ha hagut alguna que ha sigut a través de consulta ciutadana? O les dues coses? De moment no hi ha hagut cap que hagi sigut amb consulta ciutadana. Ha sigut tot a través del plan municipal. A Terrassa és a la que s'està treballant perquè hi hagi una consulta ciutadana. Però la resta no han sigut a través de consulta ciutadana. Perquè, una pregunta és que ara no recordo un poble, però fa uns mesos va haver-hi una intoxicació o es va tenir que tallar algun poble, no recordo que... Massanes. Bueno, és una urbanització. Clar, o sigui que van estar un mes o... Estan mal, com així, sí. En aquests casos entenc que es pot tancar el contracte, es pot agafar això per tancar un contracte. Ho dic com una via de cara a... Tenim ara que és contacte, però el que és una via que aquí són bastant llargs i si s'ha de trencar, entenc que s'ha de pagar una quantitat molt important. Però de cara al futur, pot ser una via a la de intoxicacions o ajudar a dir la nau. Incompliment de contracte i... No. Això és perillós perquè això és responsabilitat de l'Ajuntament. No tinc tan clar que sigui. O sigui, s'ha de veure... Clar. No, jo ho dic perquè en aquest cas... És responsabilitat de la salut pública. Jo no tinc tan clar que sigui... Vull dir, l'empresa, si fa les seves analítiques i no és correcta, jo no sé si la responsabilitat és l'empresa. S'ha de veure el contracte. Depèn dels contractes, del contracte que es tingui. Que de fet tots els contractes són bastant iguals, perquè clar, és una mateixa empresa. Per tant, no hi ha molta variació, però bueno, és important veure quin contracte es té i si hi ha incompliments. Normalment els incompliments són més d'inversions a la xarxa. Si s'havia acordat que el rendiment de la xarxa havia de ser tant i no s'hi ha arribat, s'havia acordat que es farien tantes inversions, si estan fent o no s'estan fent, la renovació de la xarxa, és per aquesta banda que hem de passar. Si hem d'esperar que hi hagi casos d'intoxicació. Però encara és més perillós en aquest sentit, no? Perquè si és una concessió, però en l'últim tema el responsable és l'Ajuntament, no? I precisament hi manca moltíssima informació.
I és com un... T'ajugues tu i no tens, i tens zero informació, però qualsevol cosa que passi amb l'altre menjaràs tu. És com una incongruència molt, molt, no? Que tu donaràs la carta amb una que ens coneixes, no? Però això suposo que és el joc de les, empreses. Sí, però vull dir, si m'haig de menjar jo marró, no sé si m'haig de menjar marró, m'estic menjant, no? És com una cosa molt bàsica i no és molts casos jugar l'estratègia aquesta de confiança, no? Llavors es guanya la confiança als ajuntaments, amb els regidors, amb els tècnics, i els donen molta confiança de tot està bé, ho estic fent molt bé, mira quina empresa, no? I al final inverteixen més de vegades en la seva imatge i que tot estigui bé, no com a les tals, però aturem els tals perquè ens donen la imatge. Que no en renovar les tuberies o renovar certes coses, de vegades, depèn dels casos, depèn dels ajuntaments, depèn de qui els colli, però, per exemple, Collblató, que va municipalitzar l'abril, es va trobar amb un 60% de pèrdues, més d'un 50% de pèrdues a les tuberies. Això vol dir que la meitat de l'aigua que arriba, no ho clar, la perds, tu l'estàs pagant, però no la tens. Llavors aquí hi ha una manca d'inversió brutal, que quan l'Ajuntament se n'adona i decideix recuperar-ho, no diu uns costos d'inversió. I una falta d'ètica de que estem perdent aigua, que ja justets anem, com per assumir... És igual. Després hem de fer els vessaments, després hem de fer... No? Llavors entren les lògiques més perverses, no? De què estem fent amb la política i qui està decidint la política de l'aigua, no? A Catalunya, i aquests trasbassaments que s'estan molt bé. I que els trasbassaments no només són idea de l'estat espanyol, sinó que a Catalunya també... També tenim un pla de conques internes que es troben la Generalitat i que també es tenen accions des d'aigua vida. Quan municipalitzes la gestió de l'aigua, crees una empresa pública dins del municipi, crees un impost d'impresentament? Hi ha diferents opcions. Hi ha, això ja és Jordi Colomer, que té a Monèrgia, però ja la gestió pot assumir la gestió directa des de l'Ajuntament. Llavors crees dintre l'Ajuntament aquest servei o pots crear una empresa pública com una empresa com la recollida de les escombraries o no? Ara ells, per exemple, crec que aquest Ajuntament amb la recollida de residus és una empresa pública que depèn de l'Ajuntament. Hi ha aquestes dues opcions, jo crec que no m'ho vull tocar. Aquí les teníem per muntar esdeveniments, les empreses públiques i les tonteries d'aquestes. Una altra de les coses, normalment em sobta parlar de venda als llocs, però el conveni dels treballadors de l'aigua que tenen amb l'Aquari és bastant bo i per tant normalment no volen els treballadors una gestió directa i de passar a ser funcionaris perquè les condicions en molts casos llavors per mantenir convenis sobre per una empresa pública. I això ja és com els tecnicismes de quan es decideix de municipalitzar, quina és l'opció, com garanteixes que aquesta transició es faci de la millor forma possible, mantenir els treballadors, tota una sèrie de variables no fàcils de gestionar, però bueno, gestionables, quan s'hi posa una miqueta de llum i de ganes i d'empenta. No sé si hi ha alguna paraula més. I no, donaríem per acabada la xerrada. Moltes gràcies per convidar-me i bé, com vulguem, seguim. Anirem treballant, agafarem la petita guia de municipalitzar. Tenim 10 anys per endavant, fins al 2026. No. Podem anar buscar i complir més de contracte, anar demanant, diguem que el contracte m'ha passat per les mans, he explicat a màquina i clareja ja. O sigui que d'aquí a poc ens hem sentit en contacte amb el... El que passa és que perquè dèiem que si ens hem d'esperar els 10 anys, no penso que és una de les preguntes que ens han de fer també. Tenim un municipal, fer els càlculs d'estalvi per presentar-ho i tal. Una cosa que es podria fer abans. Començar a treballar ja i suposo que abans de 10 anys tindrem números
prou assentats com per poder arribar a prendre la decisió de matejar-la, de poder rescindir el contracte i fer front a les polítiques econòmiques que això comporta. Gràcies. Gràcies.